Blanes ha tornat a ser la capital de la dansa catalana amb el 6è concurs de dansa Vila de Blanes, que s'ha allotjat al Teatre Municipal durant 3 dies. El prestigi assolit any darrere any ha provocat que en aquesta nova edició hagi tornat a augmentar el nombre de ballarines i ballarins inscrits, amb un total de 700 participants. Vam començar una coseta molt petita i any a any ha anat creixent. Hem anat ampliant categories i jurats, escoles de molts llocs diferents, i aquesta edició és la més voluminosa que hem tingut mai. Arriben d'arreu de Catalunya i també tenim alguns ballarins de València i d'Osca. I hi ha un total unes 597 coreografies que passaran per l'escenari durant el cap de setmana. A les edats fins l'any passat era fins a 22 anys, de nens des dels 6 fins als 22. Aquest any hem ampliat els adults, perquè considerem que tothom té dret a ballar, i no només a ballar per ell mateix, no? Que si té ganes de pujar a un escenari i mostrar la seva feina i rebre una valoració, doncs també té tot el dret del món. I aquest any doncs no tenim límit d'edat. I la ballarina més adulta que tenim és de 42 anys. Llavors, al final, abans de la seva entrega de premis, venen ballarins professionals de companyies de renom d'aquí de Catalunya, com és el Ballet de Barcelona, Corpo, el Barcelona City Ballet, i també ve una representació de ballarins internacionals de Catalunya, amb parella de ballarins, i venen ballarins de l'Institut del Teatre. A part de l'Esbart, que està convidat aquest any, que ens fa molta il·lusió que vingui, a més el seu 60 aniversari, per nosaltres és un honor tenir-los amb ells també aquest any a la gala. I és, bueno, és una manera de portar dansa de molta qualitat al Teatre de Blanes, en petit format i amb poqueta cosa, però d'altíssima qualitat. El 6è concurs de dansa Vila de Blanes va culminar amb una gran gala de dansa en benefici de la Fundació Amics de Joan Petit Nens amb Càncer, ja que des del seu inici l'associació treballa per aconseguir recaptar al màxim i ajudar a la Fundació.